Les 6 lletres, així escrites a terra, d'aquesta manera, com si fossin guixades amb un guix a l'asfalt, en realitat, esclar, parlen del món de les signatures, d'una mena d'autor, la signatura del qual està dibuixada a terra i és com una signatura per jugar-hi o per ballar-hi o per caminar-hi, i dona a entendre aquesta imatge de que un autor el fem tots plegats, qualsevol autor lliura la seva obra a la gent que l'ha de mantenir viva, i en això estem, no? Amb l'obra de Brossa és prou evident, i som nosaltres responsables del seu llegat. D'altra banda, això d'escriure el seu nom a terra em sembla que lliga molt bé amb tota la seva trajectòria, en la mesura que és una obra molt lligada al fet de lligar l'imaginari amb lo terral, de mirar d'elaborar una mena d'imaginari gravitatori, de fer gravitar l'imaginari. Sempre ens parla d'aquesta operació inversa, el que sol entendre, que és l'acte imaginatiu com un despreniment res d'una imaginació assumpta, sinó que és una imaginació descendida. I per tant em semblava que era molt adient d'escriure en la terra, i a més aquí hi ha aquest doble joc de l'escriptura a l'asfalt a terra i aquest asfalt que s'aixeca, perquè de les 6 lletres em sembla que n'hi ha 3 en el paviment, en el ferm, i 3 més que s'aixequen en amunt.
Wow.